Hola i benvinguts a una nova edició del programa En Xoc. A partir d'este moment, el món de l'esport de la Pobla agafa tot el protagonisme en Telepobla amb un programa marcat per l'actualitat esportiva i la secció de l'entrevista, que avui tindrem una convidada de part de Valenfit, una empresa que desenvolupa activitats esportives a l'aire lliure. Però abans de donar-li pas a la nostra convidada, anem amb el bloc de notícies que ve marcat per la marxa de la Run Cancer disputada este passat cap de setmana. Una i més arribava la carrera més solidària, més festiva i menys competitiva de totes les que celebren en la Pobla al llarg de l'any, la Run Cancer. Com la de la Pobla, s'han programat més de 90 marxes des del mes d'abril, però també una desena de carreres amb un clar vessant competitiu. El calendari de Run Cancer 2022 donava inici en el mes d'abril en Benaguasil i finalitzarà el 18 de desembre amb proves en Picassent i Faura. L'objectiu de l'Associació contra el Càncer de València era replegar 300.000 euros durant totes les carreres i des de fa setmanes l'objectiu està superat. Per tant, els fons que aniran destinats a beques predoctorals en la investigació contra el càncer estan garantits. La Run Cancer està celebrant-se en la Pobla des de l'any 2018 i des d'aleshores són moltes les persones que no renuncien a participar d'este dia que barreja solidaritat, diversió i esport a parts iguals. Este event en concret és per investigació, bé que és per investigació i és molt important el tractament, les conseqüències que deixa el tractament, tot s'investiga perquè és el que siga millor per cada un i n'hi ha gent amb moltes ganes d'estudiar i de mirar-ho i d'investigar sobre el cas. Ja des que és una alegria participar perquè és una causa solidària molt important que afecta desgraciadament a molta gent aquesta malaltia i també és un acte lúdic i a l'hora de solidari la gent ho passa bé, fa exercici i és un matí diferent. I tal com el rellotge s'acostava a les 11 del matí, l'ambient en la coberta del mercat anava en augment, ja que era el moment marcat per fer l'eixida de la marxa. Primerament, el fotoreclam i, posteriorment, l'art d'eixida van ser els llocs on les persones participants gaudiren dels moments previs a la marxa. Una marxa solidària que arreplegava 926 euros destinats a la lluita contra el càncer. I a les 11 s'obria la marxa que va inundar de color rosa els carrers de la Pobla. I uns 45 minuts després de l'eixida, l'onada rosa tornava al mercat per a deixar acabada l'edició de la Run Cancer de 2022. El nou campionat de pilota Mà a Mà, organitzat per la Fundació per la Pilota, feia doble parada esta setmana a la Pobla i dilluns, Giner i Puigol isqueren victoriosos de les seues partides. La primera partida del Mà a Mà de dilluns ha estat molt disputada, on finalment s'ha imposat la millor condició física de Giner davant un rival molt qualificat, Pere Roc, que també ha jugat molt. Estic content perquè normalment quan jugo el Mà a Mà no sol ser jo el que passa molta pilota, sol fer més fallos i més quinzes, i avui m'he trobat a gust passant-la i contra Pere Roc penso que és molt important perquè ell passa molta pilota. Si jo avui no tinc un dia molt bo com avui que la passe, haurà sigut molt complicat poder-li guanyar. Els dos treien prou profit al nou sistema d'aquest experiment i s'asseguraven el xoc al dau. El remat Giner ha aconseguit trencar el xoc fent-se més endavant i passant pilotes inversemblants en un xoc que posava de relleu. Aquí dels dos li quedaven més reserves físiques. Quan jugues i entrenes, intentes arribar al dia de partida i trobar-me com avui, no? Que al final de la partida no estic cansat i em trobo a gust i sóc capaç de passar aquestes pilotes i al final, doncs, bueno, content de veure que l'entrenament que fem es veu després jugant i estic, em trobo bé per a jugar i passar les pilotes a l'últim moment pegant-me les bones carreres.
Una partida que el públic que omplia el trinquet ha gaudit molt. Després es feia la presentació de la segona partida del mà a mà de la jornada, amb Puchol i Francesc com a protagonistes. Una partida sense feridors que arrencava 25-25. Des del principi, Francesc ha començat millor i s'ha avançat traient els primers xocs 25-40. Després, el de Vinalès ha reaccionat i poc a poc ha entrat en la partida i ha igualat, enmig d'un intercanvi de colps de molt alt nivell. I més avui en aquesta modalitat, no? A mi pareix que me costa el tema de tirar-me la pilota, per lo vist, bueno, Francesc ho fa millor que jo, però bueno, ja te dic, crec que no és la meva intenció, sempre tindré que remuntar, no? Però bueno, espero que avui pues, ha sigut un poc la partida per trencar-me i el dijous trobar-me millor. Just en el xoc de la igualada 40, Francesc ha caigut en mala postura al intentar tornar una pilota difícil. Malgrat que minuts després ha continuat el xoc, se li veia un poc molest en el peu. Tot i això, ha seguit amb la lluita, la qual cosa ha obligat a Puchol II a tirar a les galeries en un dia que no pareixia estar en la seva millor versió. I avui ha sigut un poc la partida un poc xelada, no? 15 és molt ràpid, no s'ha pilotejat molt i damunt s'ajunta també que és la sensació, no? De el que passa sempre, no? De jugar una primera partida del mà a mà i damunt tirant-se-la. És tot un poc estrany, però bueno, al final sempre n'hi ha que treure coses positives. Pese a estar cansat, jugar en un trinque menut contra un francès, no m'ha trobat a gust, però bueno, jo crec que moltes vegades en moltes partides ho juga sense trobar-se a gust i avui eren aquestes condicions i el que n'hi ha a jugar i t'has d'apanyar com siga. No? Al remat, Puchol II s'ha apoderat d'un rival que no acabava d'estar bé i s'ha endut els dos punts al guanyar 60-50. Major potència i estalvi energètic. Així és la nova il·luminació que des d'esta setmana està funcionant a ple rendiment al Salvador Martí i al Mas de Tous. Les antigues llums d'alt consum convencionals han sigut substituïdes per altres noves de LED. Ara, tant el poliesportiu Salvador Martí com els dos camps del Mas de Tous ja tenen lluminària d'última generació tecnològica. Abans teníem focus de 2.000 watts cadascú i ara tenim, en funció de les torres, de 600, de 200, i l'estalvi s'ha reduït el consum energètic en un 67% del que veníem gastant. Això suposa a l'any aproximadament uns 25.000 euros que ens estalviarem a l'Ajuntament. Respecte a la visibilitat, també suposa un pas endavant, ja que al Salvador Martí s'arriben als 200 luxes i al Mas de Tous 150. Fet que suposa ser més eficients i millorar així l'experiència de tots els esportistes que facin ús d'aquestes instal·lacions al nostre municipi. Sempre n'hi havia alguna torre que fallava, etc. Aleshores, per tal de solucionar aquest problema i també per tal d'avançar en el tema de sostenibilitat i d'eficiència energètica, optarem enguany per continuar actuant en instal·lacions esportives, que és una de les instal·lacions que més consumeix. D'altra banda, augmenta la protecció davant fenòmens meteorològics o davant pujades de la tensió de la llum. Canvis enfocats a lluitar contra l'impacte mediambiental i la petjada dels humans, gràcies, en part, al sistema intel·ligent de control de la il·luminació, en el que es pot escollir la part del camp il·luminada en cada moment, optimitzant al màxim l'ús d'energia. S'ha optat per una instal·lació que, a més de consumir molt poquet, és molt moderna, que permeteix la regulació de la intensitat i, a més, encendre diferents parts del camp en funció del que vagis a utilitzar, d'on vagis a estar fent l'activitat. Jo crec que és molt important no sols els efectes de reduir la factura, sinó també efectes de conscienciació de la necessitat de l'autosuficiència energètica i de la cura del planeta. Sostenibilitat i qualitat per al present i futur dels esportistes de la Pobla. Una inversió que s'adherís a les demandes dels usuaris i que marcarà el camí del nostre municipi com a referent en aquest àmbit d'il·luminació. I un dels esports que cada vegada té més adeptes i més federats és el pàdel. Esta setmana anem a conèixer més a prop esta modalitat esportiva i la seva vessant femenina. Esports hi ha de tota classe i modalitat, uns que van néixer així, altres més tradicionals i de raqueta a manta. Però si ens quedem amb els que han tingut un creixement estratosfèric els darrers 10 anys, la llista es redueix a només un.
Parlem del pàdel, l'esport de raqueta més practicat al nostre país. Configurat com a professional des de 1993 i que, segons estadístiques del Consell Superior d'Esports, ja supera en número de federats a clàssics com l'atletisme, l'handbol, el ciclisme o el tennis. A Espanya es juga per tot arreu. A la Pobla només podem trobar 5 clubs en els quals poder practicar-ho. Això sí, si trobeu pista, ja que la feina no és gens fàcil. Solem tindre les plenes sempre. Les vesprades sempre solen estar plenes. Se practica molt. El passat diumenge va disputar-se la quarta jornada del torneig amateur més prestigiós d'aquest esport, les sèries nacionals al pàdel Camp de Túria, club que va obrir fa poc més d'un any i que ja compta amb un equip femení format per 16 dones que competís a la més alta de les categories de les SNPs. El pádel femenino va avanzando muchísimo. Es decir, vienen niñas con 14 años que juegan una locura. Pero una locura. La verdad es que somos muchos equipos en Valencia de pádel femenino. Només comptant la província de València hi han 30 equips femenins a esta competició. Una de les fórmules per a crear afició d'aquest esport en el que a Espanya trobem 95.000 esportistes federats, dels quals 31.000 són dones, xifres que han augmentat en un 50% del 2019 al 2021 i que reflecteixen el gran creixement a l'esport. Incluso a nivel profesional lo ves que vienen los profesionales a jugar cualquier torneo y llenan, y con entradas y pagando para ir a verlos, cuando antes era muchísimo, hace pues eso, 15 años no tenía nada que ver. Un esport que es va desenvolupar amb prejudicis pot ser per haver estat baix de l'ombra de xegars de la raqueta com el tenis, però que ja no podem negar que hagi pres el vol en solitari. I per als que encara no vos heu animat, recordeu, temps sempre hi ha. Si tú estás con gente que juega como tú, más o menos en tu nivel, es que es algo divertido, no se necesita un físico enorme como a lo mejor en el tenis, y desde un nivel bajito disfrutas, te lo pasas bien, es muy dinámico. Exercici i companyia com a combinació per a tindre una vida més saludable i, si és amb la pala, encara més. I ara els deixem amb els resultats de la novena jornada del Campionat Faller de Pilota al Carrer, una jornada que va disputar-se en els voltants de la Falla Cervantes. I abans de donar pas a la secció de l'entrevista, anem amb els resultats dels diferents equips de la Pobla d'este passat cap de setmana. El Vallbonens s'havia d'haver jugat esta setmana contra el Cracs, però les fortes pluges de dissabte al matí deixaren el terreny de xoc del Cracs impracticable i el partit es va suspendre. La resta de partits de la jornada sí que es van jugar i, a falta d'este partit, els blanquirrojos són durant esta setmana els tercers classificats. En la segona regional femenina, el Vallbonense va caure derrotat al Salvador Martí per 0-3 contra el Fonteta. El segon classificat de la Lliga sumava els 3 punts en la seva visita a la Pobla i deixa les blanquirroges en la part baixa de la classificació amb 4 punts en 6 jornades. I l'equip de veterans del Vallbonense tampoc va poder guanyar esta setmana en la seva visita al Paterna Veterans. Els de l'Horta s'imposaven per 3-2 als poblans, deixant-los una setmana més com a cues de la Lliga. Pel que respecta al bàsquet, esta setmana arribava el debut a casa del Bàsquet Pobla i ho feia amb derrota. El duel contra el Carcaixent acabava en resultat favorable per als de la Ribera Baixa per 57-68. Després de 3 partits jugats, els poblans són penúltims en la classificació, sense conèixer encara el que és guanyar. I en pilota valenciana, nova jornada del campionat EDICOM, amb els següents resultats per al club de la Pobla. En segona Trinquet, Caixa Popular Pobla de Vallbona C35, les Alcuses Moixem B70.
Temps per a l'entrevista al programa En Xoc d'esta setmana i avui anem a parlar d'una pràctica esportiva que cada vegada té més adeptes al nostre municipi. No és estrany veure com grups de gent en diferents hores del dia i en diferents dies de la setmana practiquen esport a l'aire lliure, i és que cada vegada esta opció té més adeptes. Tenim i vivim en una terra on el clima és prou benigne i ens deixa pràcticament durant tot l'any poder practicar esport sense passar fred i a l'aire lliure, que també té un component prou especial. Ara mateixa, en la Pobla, però cada vegada en més pobles de la comarca, és l'empresa Valenfit la que s'encarrega de gestionar i coordinar aquestes classes que, com dia fa un momentet, cada vegada té més adeptes. Farà quasi un parell d'anys que presentarem este projecte així en Telepobla, ells ja havien arribat a la Pobla, però avui en dia jo podem dir que ja estan completament assentats. Tenim amb la monitora de Valenfit, Sofia Ruiz, benvinguda al programa En Xoc, ara sí de forma presencial. No? Benvinguda. Ja era hora. Millor així que de forma telemàtica, no? Molt millor. Moltes gràcies, Paco, per la invitació. És tot un plaer estar així de nou, així que endavant. Un projecte innovador, un projecte diferent, el fet d'intentar formar grups de gent que no es coneixen de res, que es posen a practicar gimnàstica en diferents vessants a l'aire lliure i que des del primer dia ha tingut molt bona acollida, no? Sí, la veritat és que la gent de la Pobla, gràcies a Déu, és molt oberta i gràcies a tots ells fan pinya i dona igual que conegues algú com que no conegues a ningú, ells venen i entre ells s'ajuden, o sigui que cap problema. Com comentàvem, ja la detallarem, les classes poquet a poquet han anat a més, però m'agradaria que recordarem un poc el principi. Sempre solen costar els projectes d'arrencar una miqueta, encara que jo crec que este ja va arrencar amb molt bon peu. Venia de València capital, allí també en diferents ubicacions, algunes molt emblemàtiques de la capital, se feia aquesta activitat i vingué la Pobla. Com foren els inicis i des del primer moment quina va ser l'acollida de la vostra activitat? Els inicis així a la Pobla no van ser fàcils, perquè pensa que hi ha que juntar a un mínim de persones. Al principi eren 6, ara ja hem de juntar a 8, però clar, troba a 6 persones que estiguin disposades a entrenar a la lliure, però sí, a més han de coincidir en l'horari, que després de treballar tinguin ganes i vulguin vindre. Però poquet a poquet vam anar afrontant els inconvenients i vam anar fent poquet a poquet i hem crescut molt. I com va ser que un projecte que estava molt establit i molt assentat en València capital, de la comarca, el primer lloc on va vindre és ací a la Pobla, que al final ha sigut un reclam per a estendre, que ara també passarem a detallar, però com va ser que vingui de la Pobla, de València a la Pobla? Pues sincerament, com passa tot, va ser molt natural. Una amiga meva d'ací de la Pobla, que és Judit, treballava en la que és la jefa de Valenfit i parlant en la seva empresa, ai, pues jo conec a una xica en la Pobla i jo vull que entrenar, què tal si anem a veure si podem obrir un grup. Entonces jo ja me vaig ficar en contacte amb ella i a partir d'ahí vam començar a menjar tot un poquet. Sí que és veritat que Valenfit no eixia de València, estaven en València i era com que no podíem veure més enllà, i vaig arribar jo i poquet a poquet ho vam aconseguir. Bé, perquè l'última vegada que estiguem així parlant, se feien les classes a la Pobla, crec que eren durant 2 dies, hi havia 3 horaris establerts. Ara, aquests horaris és en la Pobla, han crescut, però no només en la Pobla, ara hi ha possibilitat de practicar en els pobles dels nostres voltants. Comenta'ns un poc com ha sigut l'evolució aquests 2 últims anys. Pues mira, començarem en Valenfit, així a la Pobla, i només teníem 2 horaris. I aquests 2 horaris se van omplir. Entonces, en la demanda que tinguérem, vam oferir altres 2 horaris. A partir d'ahí també venia gent que volia entrenar als matins. Els matins són un poc més difícils perquè la gent treballa. Entonces, no ho teníem molt en el cap, però degut a que va haver una gran demanda, vam obrir també als matins. Entonces, què passa? Que sols Valenfit estava en la Pobla. Venia gent de la contornada, pues de Llíria, de Benaguasil, de Benissanó, i sempre està la típica pregunta de i per què sols en la Pobla? I per què sols en la Pobla? I jo, va, anem a veure si podem fer un grupet en Llíria, no sé què, però n'hi ha que juntar a gent. Entonces, primer és juntar a gent, i una volta tenim a aquesta gent, a veure si podem obrir el grup, que acordem l'horari, acordem el lloc i endavant. Entonces, hem crescut, ja no sols és la Pobla, estem en Llíria, estem en la Liana, estem en Benaguasil, i
el que venga, que no sé el que vendrá. Bueno, pues, este moverte a tots. Al Pascaneu, a tota la comarca. Al Pascaneu, sí, sí. Ojalá, de segur ojalá, que quasi, ojalá. Quasi en poc de temps a tota la comarca. Anem conquerint el Camp de Túria, poquet a poquet. Bona senyal, bona senyal. Sí. En tots els llocs, actualment, i jo crec que és una de les notícies més importants que deixa per a l'esport, no? Les últimes dècades, l'esport s'ha democratitzat molt, s'ha popularitzat molt, n'hi ha moltes opcions per a practicar esport, n'hi ha moltes instal·lacions, tant municipals com privades, per a practicar qualsevol tipus d'esport. Esta modalitat vostra, fent un poc cronològicament, no? És una de les últimes que ha arribat a la Pobla. Mm. Què penseu o per què penseu que ha tingut tant d'èxit davant de tanta oferta? Jo pense que el fet d'estar a l'aire lliure, jo crec que és el pilar fonamental de Valenfit, perquè pensa que una mateixa classe la pots trobar a qualsevol centre esportiu. El que passa que Valenfit t'ofereix entrenar a l'aire lliure, sí, els 365 dies a l'any, o sigui que el fet d'estar a l'aire lliure i que els grups, donat compte que jo estic en el grup i procure donar-li tota l'atenció a la persona que ve a entrenar. Tal volta te'n vas a una classe col·lectiva i està l'entrenador fent la classe col·lectiva i són 20 persones, però no és l'atenció tan personalitzada. Jo, per exemple, si monto un circuit, vaig fent la rodadeta i vaig corregint les posicions, vaig corregint un poquet tot. Llavors, també, aquesta atenció que li dones al client, vulguis o no, a mi me naix. Jo no puc veure una persona fer la sentadilla i no anar i dir-li: mira, l'esquena un poc és recta, trau el culet... Entonces, també l'aire lliure i l'atenció que donem és un conjunt que jo crec que Valenfit funciona molt bé. Clar, perquè les vostres classes són classes grupals, però sempre orienteu de manera un poc més personalitzada, no? Sí, exacte. Les diferents activitats, perquè una persona pot estar amb vosaltres des de només el voler fer esport, tal vegada recuperar-se d'una lesió, perdre pes, qualsevol motiu, vosaltres en aquest sentit l'ateneu perfectament. Exacte, jo també procuré adaptar la sessió si me ve algú amb problemes de genoll o amb problemes d'esquena, cervicals, jo sempre procuré adaptar un poquet i que aquesta persona veja un poquet d'evolució en els entrenaments, sinó al final tampoc puc anar ara, ala, tots a córrer, tots, no puc matar-los, que si no, no me tornaran. Entonces, poquet a poquet vaig veient com aquesta persona evoluciona, també les característiques que té cada un som un món diferent. A lo millor tu tens problemes de genoll i jo també, però no té res a veure. Entonces, poquet a poquet, coneixes el client, veus com va canviant, entonces això també fa, vulguis o no. Com resumiries o com explicaries una classe tipus vostra que feu cada vegada que els alumnes van en els diferents horaris? Pues primer fem un calfament, sempre. La veritat és que el grup de la Pobla, quan està molt avançat, jo els envia a córrer, que també són molt xarraors, i au a córrer, i se'n van a córrer, fan un poquet de caminar i després córrer. Però normal també fem un calfament en mobilitat articular i després distribuïs les classes en diferents blocs. El que procure treballar en tota sessió és de cap a peus, sempre ho dic, no hi ha un dia soles de cama o un dia soles de braços, jo sempre procure fer un poquet tot. Que demà te faig mal un poquet més les cames o els braços, això ja depèn de cada un. Però sempre és una sessió completa, acabem amb abdominals, un poquet de glúteo, un poquet de tot, estiraments. Quin seria el tipus de gent que forma part de les vostres classes? Perquè de la mateixa manera que cada alumne té una necessitat, també cada edat té una necessitat. I quin tipus de gent pot formar part dels vostres grups? Jo he de dir que Valenfit, això és d'igual. Dona igual l'edat que tingues. He tingut des de xiquetes de 13 anys, de 15 anys, fins a 50 anys. Dona igual l'edat que tingues, dona igual el que vagis buscant. Gràcies a Déu, Valenfit és un lloc on se podem reunir tots i dona igual les limitacions que tingues. Jo sempre procuré, des del meu punt de vista, adaptar i fer el millor per a cada persona. I el tipus de grup que teniu format ara mateix en la Pobla, quin és, podríem dir, el perfil de gent que s'adreça a vosaltres? És gent que busca també evadir-se un poquet del treball. Perquè, que falta fa. Sí, donat compte que estem entre 8 i 10 hores treballant, hi ha molta gent que està sentada a la cadira 8 hores i això al llarg del dia... I no ben sentada. Això al llarg del dia, també la posició corporal i tot, afecta un poquet. Entonces la gent també busca això, estar una hora i no estar pensant en res més. Estar pensant en vull que evadir-me, vull desconnectar, vull disfrutar un poquet, passar-me-ho bé i a la volta que m'ho passi bé, pues estic fent un poquet de deport. Aleshores, això és un poquet la mentalitat que va buscant la gent. Fa un moment t'hem dit que l'última vegada que xerrarem eren tres horaris en dies diferents, sí. I ara mateix, quina és l'oferta que teniu a la Pobla? Uf,
igual me perc, a veure si ho pense bé. Dimarts i dijous estem per la vesprà de 7 a 8 i com tinguem molta demanda, pues ampliarem i també fem de 8 a 9. Okay. Seguidetes les dues classes, dimarts i dijous. I al matí també tenim dilluns i dimecres a les 9 i mitja i com també tinguem molta demanda, ficarem els dissabtes. El que passa que els dissabtes ho fem a les 10 i canviem de lloc. Se n'anem a un lloc que se diu Barres de Calistènia, que el tenim en la Ronda Sur. Molt bé. Entonces ens concentrem tots allí i els dissabtes entrenem i esmorzem. Molt bé, molt bé. Jo crec que és un plan molt bo per a dissabtes. Sí, sí, sí. Tal vegada, un dels motius pels quals amb el pas del temps heu anat creixent és perquè el moment de la pandèmia, dins de les dificultats, no vos va afectar molt. Si tirem una miqueta a la vista enrere, el món de l'esport, com tota la societat en general, va parar-se. I vosaltres, una vegada que la gent ja podia eixir al carrer, ja era més o menys legal, per dir-ho d'alguna manera, fer esport, perquè clar, la gent és a l'aire lliure i de forma completament individual, no comparteixen cap estança, després no tenen que passar per uns vestidors comuns. Tal vegada, i en aquell moment era més important evadir-se que quasi en qualsevol moment dels que hem viscut, en aquell moment se mantinguereu i tal vegada per ahí ve l'èxit que teniu avui en dia. Sí, com recordeu, com recordes també de dir aquell moment? Era un poquet complicat per a tots, no? La veritat és que nosaltres vam tindre aquest avantatge, que no teníem una instal·lació per a estar tancats, aleshores vam poder eixir en seguida a l'aire lliure. Què passa? Que també teníem limitacions perquè donat compte que si jo tinc unes mancuernes, després vindràs tu i gastaràs aquestes mancuernes. Aleshores no se podia compartir cap tipus de material, era totalment limitat. Aleshores, en lloc de tindre-los a 15 persones totes juntetes, feia grups de 5, 5 i 5 i muntava d'una forma més individual els circuits. Sí que és veritat que, com no se podia entrenar en altres llocs, va vindre una demanda molt gran en aquest moment, que va ser com el boom de dir, vale, ara és el nostre moment, ara és el moment de no tirar la toalla i seguir endavant, perquè, vulguis o no, la pandèmia, si vam estar un temps parats, a tot el món li va afectar i te llevava les ganes de tot. Al final dius que no puc fer res, però poquet a poquet la gent volia. I mira on estem a dia d'avui. I per a que la gent també acabi un poquet de referenciar-se, no soles oferiu classes de gimnàstica a l'aire lliure. Per exemple, qualsevol alumne que forme part de les vostres classes pot complementar-ho amb una educació o amb unes nocions de nutrició que li poden acompanyar. Quins són aquells o aquelles coses que oferiu més enllà de la gimnàstica? Exacte. Per exemple, Valen Fit, tenim les classes col·lectives i a banda també oferim entrenaments personals a domicili, perquè hi ha molta gent que no li va bé l'horari, no té temps, té xiquets en casa i preferís unes altres comoditats. Aleshores nosaltres també ens desplacem a domicili, també fem entrenaments a empreses. L'empresa acaba a les 2:30 d'entrenar, de treballar, i vaig jo i acudís de 2:30 a 3:30, entrenen, se dutxen, dinen i ja ho tenen tot fet. I a banda també tenim el servici de nutrició, que qualsevol persona que vulgui aquest servici, no el faig jo perquè jo no soc nutricionista, però també tenim la nostra companya que és nutricionista i pot oferir aquest servici. L'altra vegada que xerrarem em va cridar l'atenció i et vaig preguntar per les opinions que teníeu favorables, molt favorables, a les xarxes socials. I m'he permès perdre un ratet i veure com dos anys després continuen sent igual de favorables o més. En l'època on els haters i els trolls en les xarxes socials cotissen a l'alça, com és possible que vosaltres continueu tenint tan bona recepció per part de la gent? La qual cosa és molt complicada, perquè sempre d'algú no li vas agradar, i tal vegada esteu complint molt bé. Sí, de fet hi ha gent que ve, prova i ja no torna. Això és com tot, tu vas a provar una cosa i no existís mai la perfecció, això està clar. I tal volta no és el que tu vas buscant. Aleshores, jo penso que la filosofia de Valen Fit, des que vam començar així a la Pobla, poquet a poquet ha anat creixent, però també he mantingut aquesta filosofia de donar l'atenció, cuidar al client, preocupar-te per ell, perquè si te fas mal, jo en un gimnàs a lo millor ja no te pregunten què t'ha passat, perquè hi ha 50.000 persones, però nosaltres que som 15, que som com una família, jo no puc anar-me'n a casa i no preguntar-te què t'ha passat, per exemple, saps? Entonces, aquesta familiaritat que fem entre tots, això fa que les opinions volen, i de fet, en el poble, el boca a boca
es fonamental tu ens t'agrada, que no vindràs demà a provar Valenfit? I tenim gent des del primer dia, com tu coneixes, a Benito. Sí. Benito està ahí des del primer dia, des de fa 3 anys, i no ha tirat la toalla, i ella hi seguís. Dona igual que se li inunde el cole, dona igual tot, ella hi està, ell no falla. És molt, molt complidor en aquest sentit, i en altres, també. Sí. Clar, el fet de no tindre una instal·lació esportiva a la qual poder adreçar-se, cridar, informar, com gestioneu els grups, la gent, i qualsevol adversitat que puga eixir, sense anar més lluny, òbviament, bueno, que el dissabte no se pugui donar classes, se sabia des d'hores abans, sí, però... No, he de dir-te que volíem fer aquagym, o sigui, imagina't la gent, les ganes que tenia d'entrenar. Pues, va estar la cosa ahí, però bueno, més enllà de l'obvietat del dissabte passat, quan pot eixir qualsevol contratemps, de quina manera s'organisseu? Doncs pues mira, Valenfit funciona en les noves tecnologies, internet, sols en això, la pàgina web, tenim una aplicació que es diu Valenfit també, i també una volta està creat el grup, tenim un grup de WhatsApp. Aleshores, si jo he de cancel·lar la classe, a part de que per l'aplicació t'arriba una notificació al telèfon, jo per el grup de WhatsApp el dissabte pel matí vaig dir, és obvi que anem a cancel·lar. Sí. Entonces la comunicació sempre està ahí. Via WhatsApp és el més directe, sempre. I més enllà d'un episodi de fortes pluges tan exagerades com les del passat cap de setmana, per una pluja normal i corrent, que puga ser unes hores abans, com se compensa, com se solventa, se dona classe, ui, no se dona classe... Mira, el dissabte va ploure, però és que el dijous ja va xispejar un poquet i la gent estava ahí entrenant. Començàvem la classe a les 7 i a les 7 i mitja caien 4 gotes i la gent no se'n va. La gent comença a mirar-se aixina i diu, a veure qui se'n va, a veure qui se'n va, jo no me'n vaig, que seré la primera. No se'n vaig al primer. Exacte, i ja se'n va uno i ja la gent diu, ai, tal, però ahí estem aguantant. Però és que és veritat que si estàs en casa i no ha començat la classe se cancela i la he de recuperar un altre dia. Entonces arribem tots a un acord i canviem la classe un altre dia, ja està. Per últim, aprofitem que estàs així en el plató per a que pues, enviar un missatge a tota la gent que encara no vos conega o que hagi tingut alguna referència però encara no s'hagi atrevit per a que formi part de les vostres classes, per a que se puguen augmentar els grups, els horaris, els dies i per què no, perquè Telepobla no sols es veu a la Pobla de Vallbona, a altres pobles també. Exacte, des d'ací convide a tot el món que vulgui vindre a provar Valenfit. La primera classe és totalment gratuïta, no hi ha cap problema, pots contactar a través de la web, si tens el meu contacte, si tens alguna amiga que vinga a Valenfit, no hi ha cap problema, no tingues ningú inconvenient, si tens problemes de genolls, d'esquena, no passa res, no tingues vergonya, perquè hi ha molta gent que té vergonya a trencar la barrera aquesta de no conèixer a ningú, no sé lo que vaig a fer. Aleshores jo te convide personalment a que vingues, estem en la Pobla, estem en la Liana, en Benaguasil, en Llíria, i qui sap si demà estem al teu poble, no sé, tal volta. Així que vos esperem a tots. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Sofia, una vegada més, per atendre la cridada de Telepobla i del programa En Xoc, el programa dels esportistes de la Pobla, el programa dels alumnes de Valenfit i teu també. I esperem una pròxima entrevista per a continuar parlant de com esteu evolucionant, de si han crescut els grups a la Pobla, de si n'hi ha nous horaris o inclús nous municipis, que al pas que aneu, de segur que a la pròxima encara vençam més bones notícies. Segur que sí, Paco, moltes gràcies. Fins la pròxima. Fins així, l'entrevista del programa En Xoc d'esta setmana. Ja saben que si volen estar informats de tot allò que ocorre al nostre municipi, els convidem a veure la pròxima edició de Dijous Notícies, així com les diferents repeticions d'este programa. Moltes gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Adeu.